Vale, doncs, això de dues preguntes que em va... A mi específicament em va remetre el Jordi. Bueno, clar, gràcies, Jordi, per convidar-me, no? Fem el protocol encara més llarg, no? Fem un protocol molt llarg. Fem cultura protocolària. I això, gràcies per convidar-me i per creure que puc dir alguna cosa d'interessant. I bueno, el Jordi Sayas també per acceptar. D'altra banda, s'ha de dir, no és habitual, no? Que algú que estigui dintre l'administració s'exposi no només a que jo estigui al costat, sinó... No? En fi... Round one. Sí. Crec que faré servir aquesta. Sobre l'economia de la cultura, és a dir, què és l'economia de la cultura? I què és la gestió comunitària? Jo, de fet, volia explicar dues idees. He fet el text perquè, bueno, com crec que el 80% de la gent que hi ha aquí tenim tendència a enrotllar-nos i, no? I a fer així com arbres d'idees, i per això m'ho he escrit. Crec que ho llegiré, encara no ho sé, ho estic decidint, però sí que són dues idees molt clares. D'entrada, sobre l'economia de la cultura, doncs que no existeix l'economia de la cultura. No? No és simplement aquest gest retòric de dir, no? Jo què sé, l'arte no existe, l'economia de la cultura no existe, sí que no, sinó que no existeix en el sentit de que realment no podem pensar en un espai abstracte que anomenem economia de la cultura. No? De la mateixa manera que no podem parlar que existeix l'economia, que no vol dir res, no podem dir que existeix l'economia de la cultura. Aquesta és la primera idea, la desenvoluparé. I la segona idea, respecte a la següent pregunta, que és la gestió comunitària, doncs és una idea inversa. La idea és precisament que la gestió comunitària sempre existeix. És impossible en un espai de producció, sigui cultural, material, immaterial, el que vulgueu, que no hi hagi gestió comunitària. Diferent és que hi hagi processos d'invisibilització, de subsumpció o de mercantilització d'aquest tipus de gestió. Però quan pensem gestió comunitària, pensem en com es gestiona la cultura amb un model horitzontalitzat, bla, bla, bla. No, no. Del que es tracta aquí és de que no hi ha espai de producció, sigui el que sigui, i que proveeix una realitat econòmica, sigui la que sigui, sense que no hi hagi gestió comunitària. Aquesta és la segona idea. Respecte a la primera, per què dic que no existeix l'economia de la cultura? Bé, bàsicament, quan pensem en economia i pensem en aquest espai abstracte que denominem economia, hem de pensar que, evidentment, existeixen certes intervencions públiques que generen una realitat econòmica determinada, que hi ha certs protocols legals que determinen el tipus d'intercanvi d'un espai econòmic, que hi ha certes formes històriques, no? I de fet reproduïdes contemporàniament, que produeixen formes d'exclusió social. No tothom pot participar en certs espais econòmics. Tot això el que configura és un espai estratificat, normativitzat, que anomenem economia, però el que realment hem de pensar és que el que existeix és una economia política. És a dir, no és un espai neutre, un espai apolític, un espai sense cap dimensió normativa. No el trobarem mai, ni a la cultura ni a cap lloc. Per tant, podem parlar, més que d'economia de cultura, d'economia política de la cultura. Per què normalment es parla d'economia de la cultura i no d'economia política de la cultura? Això és bàsicament perquè està molt integrat dintre dels sistemes, tant de l'àmbit, diguéssim, no? De managerial de la cultura com d'altres àmbits, està molt integrat aquesta idea més, no? Més clàssica de la cultura, no? On el que prima és la raó instrumental, no? Som subjectes que tenim preferències individuals en un espai on hi ha tota una sèrie d'ofertes, i el que fem és decidir lliurement quin tipus de preferències hem d'escollir, no? Evidentment, això no funciona així, no? Cap espai econòmic, cap estructura, diguéssim, de mercat funciona d'aquesta manera, no? De fet, l'economia no existiria sense intervenció política. No hi hauria cap tipus d'espai econòmic, tal com l'imaginem o tal com existeix, si no hi hagués intervenció pública contínua. De fet, amb l'economia política, amb l'economia cultural, succeeix el mateix. No hi ha un mercat al qual ens hem d'adaptar, mercat de la cultura, al qual ens hem d'adaptar, i això genera tota una sèrie, no? De foment d'un subjecte concret que resulta que és l'emprenedor, no? Que és un que d'alguna manera ha de cercar la resta de producció i introduir-se en aquest mercat que li validarà, no? Serà el mercat qui validi de la producció, no? La democràcia de mercat serà la que validi la producció cultural. Evidentment, això no té
no té cap sentit, no? I a més no té cap sentit si no hi ha un espai públic que ho fomenta d'alguna manera. O si no hi ha connivències público-privades, per exemple, que fan que els protocols legals per intermediar en un mercat, com el mercat cultural, per exemple, siguin el dret d'autor, el copyright, etc. etc. No? No hi ha neutralitat, no hi ha cap mercat apolític, i a sobre, i això mai ho ha demostrat ningú empíricament, no hi ha cap mercat democràtic. Si algú té un estudi d'un mercat cultural, un mercat de cap tipus, que em digui, està demostrat que efectivament per elecció individual i per preferències qualsevol pot participar en aquest mercat, jo li compro. Però segurament que un estudi d'aquest tipus no el trobarem. El rumb històric, per exemple, de les polítiques culturals a Catalunya, si penseu en un cas d'estudi, no? L'ICIC, l'Institut d'Indústries Culturals de Catalunya, és un aparatatge que deixa molt clar tot això que estic dient. No? Si penseu quina va ser la ruta de l'ICIC, veiem dues consideracions. La primera, la idea de vendre la cultura, no? La identitat cultural catalana, amb el, no? Diguéssim, l'aparatatge de les indústries culturals fora de l'espai català. No? És a dir, aquesta idea de que el mercat cultural ha de servir políticament per crear una identitat cultural. Evidentment, aquest no és un espai o un mercat neutre, és profundament polític. Una altra dada de l'IFIC. Tots els crèdits que l'IFIC, no subvencions, tots els crèdits que l'IFIC va otorgar no es van poder tornar. L'IFIC va haver un moment, no?, que va fer, no?, catacroquer, i totes aquestes ajudes, que en fons eren microcrèdits, que es van otorgar, no es van poder tornar. Això el que, no, en l'època, no sé si el Xavier Mercè encara estava o va ser després, però... Això el que determina és, per un costat, l'ús de la cultura o del mercat cultural com una forma d'identitat territorial, no? I d'altra banda, que les intervencions que hi ha en foment de l'emprenedoria o de les indústries culturals es troben en un desequilibri. Resulta que no va ser sostenible la pròpia activitat que amb aquests microcrèdits es va donar per totes les intervencions que va fer per part de l'IFIC. No? Però el que veiem efectivament és que es produeixen mercats polititzats, no democràtics, no neutrals, i aquí està l'espai de batalla. No? És a dir, no es tracta de dir no hi ha mercats culturals, no es tracta de dir no hi ha espais de mediació en el qual hi hagi, diguéssim, realitats monetaritzables, és a dir, que tinguin, no?, una activitat, un servei, un espai de producció pugui traduir-se en una expressió monetària, no?, amb rendes. Efectivament sí que pot existir això. El tema és quin tipus de mercat i quin tipus de condicions posem perquè no sigui ni excloent, perquè aquestes rendes es redistribueixin de la manera més democràtica possible i perquè aquest tipus de mercat no es basi en subjectes econòmics que han d'extreure rendes d'una producció col·lectiva, que bàsicament aquesta és la figura dels emprenedors culturals i de les indústries creatives, que suposo que després en parlarem. Ah, sí. Sí, m'he liat amb l'economia i la cultura i no he dit res de l'estat comunitària, això no diu res gaire bo de mi, no? D'altra banda, deia que no... Si... Espera, posaré un pan coplero perquè si no... Vamos. D'altra banda, deia que no hi ha cap tipus de producció, sigui cultural, material, immaterial o la que sigui, a la qual no hi participi la gestió comunitària. Per dir-ho ràpid, perquè m'estic allargant, bàsicament es tracta de veure quin tipus de serveis, de formes de producció, de cooperació, d'ajuda mútua, no?, es produeixen perquè algú pugui introduir la seva activitat en un mercat. No? Quines són les formes d'economia normalment informal o no visibilitzades, no?, o subsumides dintre un espai econòmic que es produeixen més enllà d'aquell espai, d'aquella fase monetaritzable d'un mercat. Veurem que ningú que estigui dintre d'un espai econòmic pot fer sostenible la seva vida si no és gràcies a tota una sèrie de processos de cooperació, d'ajuda mútua, d'interdependència, de codependència que es dona a l'espai social. És impossible pensar cap tipus de forma d'intercanvi monetaritzable si no és gràcies a aquest tipus de processos de gestió comunitària. El problema polític, profundament polític,
i de fet que s'ha manegat de manera molt ideològica tant a la cultura com a la resta d'espais, és fer que aquest tipus de gestió comunitària sigui invisible. Que no existeixi, que no tingui valor. Per què no té valor? Perquè no té expressió monetària. Tot el que té valor té expressió monetària. Aquesta és la idea d'una economia de la cultura, diguéssim, en termes clàssics, liberal, no? O un espai de producció, en termes també clàssics, neoliberal. Pensem, per exemple, en el nostre cas, el nostre àmbit, Barcelona. No? Això ho explica molt bé, com sempre, un autor, un geògraf, el David Harvey. No? Com es produeix la riquesa d'una ciutat, no? Com a Barcelona, si no és a través de totes les singularitats territorials, culturals, patrimonials de la ciutat? És impossible pensar una activitat econòmica ni cultural ni de cap tipus, però pensem una activitat cultural a Barcelona que generi rendes econòmiques, si no és pensant que tots aquests atributs, aquestes singularitats, patrimonials, climàtiques, socials, etc., són el capital fixe d'aquestes empreses. Són la base productiva de qualsevol empresa que el que vol, en el fons, és generar una renda monopolista sobre aquest tipus d'atributs. Bàsicament, el que diu el David Harvey és que si aquesta producció, sigui cognitiva, social, material, és de base social, per què no es pensa una manera d'intervenir estructuralment perquè la redistribució no només sigui de la cultura, sinó que la redistribució sigui de tot tipus de riquesa, no? Que és sempre aquesta metàfora que es fa quan parlem de la xarxa. No? Compartim molta riquesa cultural, estem compartint ja, i la pasta. Es tracta només de redistribuir la cultura o es tracta de redistribuir tot? Es tracta de produir riquesa col·lectivament i es tracta de generar intervencions, i tant que sí, públiques, però perquè es generi un espai, no? De mercat, li podem dir com vulgueu, que realment sigui just i democràtic. No? Barcelona és un bon exemple per veure que això realment no funciona. No? O sigui, són certs sectors molt concrets, no? El sector immobiliari, el sector turístic, etc. qui n'extreu rendes monopolistes d'aquesta producció col·lectiva. No? Que no només és el sector cultural, sinó que és de tot el cos social. Tot el cos social produeix inputs, valors, recursos, que després són monetaritzats per uns sectors molt concrets. Volem que el model de gestió de la cultura o polític de la cultura, de polítiques culturals a Barcelona, siguin les indústries creatives, que és bàsicament replicar aquesta manera, diguéssim, de no redistribuir i de fer servir producció col·lectiva entorn una sèrie de subjectes que validaran el seu treball dintre un espai, l'econòmic, no democràtic? Jo tinc les meves dubtes. Per tancar, per mi això obre una pregunta i espero no haver estat massa abstracte, encara que era la idea, sempre, que és quin és el sentit d'una política pública que fomenta una societat de petits propietaris que condueixen a un mercat allò produït comunitàriament. Quin és el sentit d'aquesta intervenció pública que el que fa és conduir a un mercat una producció col·lectiva per extreure rendes individuals d'aquesta producció? Quin és el sentit d'aquesta intervenció? Però de fet, crec que mai es podrà dissenyar un mercat on la gestió comunitària no estigui present, o sigui, no és viable, la gestió comunitària sempre estarà present, i el repte és dissenyar mercats basats en la sostenibilitat d'aquesta realitat material, no? D'aquesta producció comunitària, cooperació, ajuda mútua, condicions reproductives que donen la capacitat de que alguns subjectes s'integrin dintre d'aquest mercat i es treguin rendes, que evidentment fan d'aquest debat, un debat més que cultural, doncs un debat polític, no? En primera ronda i en second round.